A la zona de Lleida, Segrià, Noguera, Pla d'Urgell, Garrigues, Urgell i Segarra. Hi haurà núvols. Hi haurà precipitacions en forma de pluja i neu. Les temperatures baixaran. La temperatura mínima serà de 10 graus sota zero i la màxima serà de 11 graus. Bufarà vent fort. A la zona de Alt Pirineu i Aran, Val d'Aran, Alta Ribagorça, Pallars Sobirà, Pallars Jussà, Alt Urgell i Cerdanya. Farà boira i el cel estarà cobert. Hi haurà precipitacions en forma de neu. Les temperatures baixaran. La temperatura mínima serà de 3 graus sota zero i la màxima de 4 graus. Bufarà vent fort. A la zona de Catalunya Central, Solsonès, Berguedà, Osona, Bages i Anoia, farà sol i núvols. Hi haurà boirina. No hi haurà precipitacions. Les temperatures pujaran. La temperatura mínima serà de 16 graus i la màxima serà de 24. Bufarà vent feble. A la zona de Terres de l'Ebre, Terra Alta, Ribera d'Ebre, Baix Ebre i Montsià farà sol. No hi haurà precipitacions. La temperatura pujarà. La temperatura mínima serà de 12 graus i la màxima serà 24 graus. Bufarà vent feble. Hi haurà mar arrissada. A la zona de Camp de Tarragona, Priorat, Conca de Barberà, Alt Camp, Baix Camp, Baix Penedès i Tarragonès. Hi haurà núvols. Hi haurà precipitacions en forma de pluja. Les temperatures baixaran. La temperatura mínima serà de 12 graus i la màxima serà de 24 graus. Bufarà vent feble i hi haurà mar arrissada. A la zona de Barcelona, Alt Penedès, Garraf, Baix Llobregat, Vallès Occidental, Vallès Oriental, Maresme i Barcelonès. Farà sol, no hi haurà precipitacions. Les temperatures pujaran. La temperatura mínima serà de 18 graus i la màxima serà de 29 graus. No farà vent, hi haurà mar arrissada, perfecte per refrescar-se al mar sense onades. A la zona de Girona, Ripollès, Garrotxa, Pla d'Estany, Alt Empordà, Baix Empordà, Selva i Gironès, farà sol i núvol. No hi haurà precipitacions. Les temperatures pujaran. La temperatura mínima serà de 20 graus i la màxima serà de 35 graus. No farà vent, farà mar arrissada.